Les pluges generalitzades que van caure fa 2 caps de setmana han fet aflorar encara més la brutícia que s'acumula des de fa anys al riu Anoia al seu pas per Igualada, Santa Margarida de Montbui i Vilanova del Camí. La llera del riu està plena de residus com ara compreses i tovalloletes. Fa anys que entitats ecologistes denuncien l'estat en què es troba el riu Anoia, un afluent petit i poc cabalós del riu Llobregat. És que és absolutament dramàtic perquè és un curs d'aigua dolça que hauríem d'estar cuidant i vetllant. És un espai que podria actuar també com a refugi climàtic si tingués tot l'arborat que hauria de tenir, i tots sabem que les ciutats s'hauran de preparar per aquests estius calorosos. És un espai on podríem tenir cura de la biodiversitat i almenys no entropitzar-lo més del compte, cuidar-lo i que ens enriquís d'aquesta manera, no? Una riquesa ecològica que amb poca inversió immediatament ja començaria a donar fruits. L'aspecte que presenta el riu Anoia és degut d'una banda als residus que la gent hi llença directament i de l'altra als que hi arriben a través del vàter de les llars. Serà la tercera neteja perquè nosaltres no parem, el que passa que s'ha incrementat amb el tema de les pluges, perquè què passa quan plou? Aquí, com a molts altres llocs, el col·lector d'aigües residuals, com que no està separat de les pluvials, s'ajunta tot i perquè no ens surti tot pel lavabo de casa nostra, doncs hi ha uns sobreeixidors per on acaba sortint. Llavors aquests sobreeixidors, en aquests episodis puntuals, aboquen tot sense depurar directament al riu. Llavors ens trobem que surten moltíssimes tovalloletes, moltíssimes temes de compreses, preservatius, qualsevol cosa, perquè la gent és el problema, que tiren les coses pel lavabo, no ho saben, no es pot tirar res pel lavabo. L'Ajuntament d'Igualada va posar en marxa ara fa 2 anys una prova pilot per evitar precisament que els residus vagin a parar al riu quan plou molt. En concret va col·locar reixes en alguns sobreeixidors com a mesura de retenció dels residus sòlids. El consistori està treballant en un projecte global amb diferents administracions per renaturalitzar el riu. El naturalitzarem, el renaturalitzarem i aconseguirem que sigui un espai de biodiversitat, un espai, com deia, de gaudi pels igualadins. Això ho farem amb la Mancomunitat de la Conca d'Òdena, també amb l'ajuda de la Diputació i, òbviament, també amb la Generalitat, perquè l'Agència Catalana de l'Aigua també hi té coses a dir. Vives també ha avançat que estan treballant per poder reaprofitar tota l'aigua freàtica que hi ha a la ciutat i això serviria per solucionar en part la problemàtica de la sobresaturació del clavegueram.